Venga. Bon dia, som alumnes de tercer d'ESO de Sant Ferrer de l'Optativa de Música i anem a entrevistar a Pemi i Jimmy, component de l'Axan Busto, un grup de rock de català. Benvinguts. Moltes gràcies. Com heu arribat a l'IES Sant Ferrer? Com, perdó? Com heu arribat a l'IES Sant Ferrer? Hem arribat a l'IES Sant Ferrer a través del professor de música, del Carlos, que ens coneix de 2 anys més que han vingut, potser deu fer 2 o 3 anys que ens coneixem, 4 anys. La darrera va ser fa 3 anys Sí. i abans d'aquesta 4, és a Quatre, dir, sí, doncs mira, 7 anys com a mínim. 7 anys, sí, sí. I com que ja havíem tingut alguna experiència amb ell, doncs ell ha fet que possible que avui portem l'activitat aquí. Tot el mèrit és del Carlos. Gràcies, Carles. I en què consisteix l'activitat que aneu a fer aquí? Bueno, és un taller, el que venim a fer aquí és un taller. És un taller una mica on la idea és explicar en què consisteix la nostra feina. Nosaltres som músics i us venim a explicar doncs, en què consisteix el nostre dia a dia i a través d'una cançó us ensenyem doncs, des que la composem, la treballem després al local d'assaig, amb el grup l'anem a gravar en un estudi, després fem la promoció fins que aconseguim fer concerts. Doncs us expliquem una mica tot el procés que treballem nosaltres. Bueno, en què consisteix el nostre dia a dia, que és la nostra feina, no? Jo crec que és molt desconeguda per molts de vosaltres, que normalment veieu a la tele un programa d'aquests com, jo què sé, La Voz o el que sigui, i només et venen alguna d'èxit, però no t'expliquen els músics i la gent que treballa d'això, com ho fan, quin és el seu dia a dia, com s'han de formar, etc per arribar i fer aquella actuació que tots veiem per la tele. És una mica la idea del que venim a explicar avui. Heu vingut alguna vegada més a Mallorca per fer aquesta activitat? Sí, és la 3a vegada. Hem estat a Porto Cristo, 2 pics en Porto Cristo. dos vegades a Porto Cristo. I després fa 30 anys que toquem i hem vingut a Mallorca infinitat de vegades a fer concerts. Per tota Mallorca, I jo he vingut a fer campus aquí a Mallorca. Potser fa 12 anys seguits que venim a fer campus. A Santa Maria primer i després a Manacor fa 7 anys. Aquest any hem celebrat la 7a edició. Hem vingut sovint aquí a Mallorca a tocar i a fer coses relacionades amb la música. No? Us agrada aquesta experiència amb els alumnes? Ens encanta. Ens encanta perquè després de tants anys tocant junts, nosaltres hem viscut molt els canvis de tendències, hem viscut el canvi principal és quan entren les noves tecnologies en la música i a partir d'aquí doncs, hem vist molt de prop com li afecta a la gent jove i sempre hem pensat i hem sentit la responsabilitat que la nostra experiència en aquest camp de poder-la explicar a la gent jove doncs, perquè vegin una mica que al darrere de la música que escolten hi ha tot un procés i tota una feina, ja sigui perquè escoltin la música d'una manera diferent i la valorin més o perquè el que s'hi vulgui dedicar sàpiga doncs, quin procés ha de passar, com s'ha de preparar, com es treballa. I pensem que si una cosa podem fer és aportar aquest granet de sorra i explicar, doncs, apropar-nos a la gent jove, no? I explicar-li tot això. No? Bé, ara ens agradaria fer-vos unes preguntes sobre la vostra carrera per saber més de vosaltres. Com es va formar el grup? Com? Es O va quan? formar... Com i quan? Es va formar l'any 1986, ja fa 30 anys, al Vendrell. Érem gent jove de diferents edats del poble, que teníem, jo tenia una bateria, el Pemi tenia la guitarra, el Jesús tenia el baix, tenia una altra guitarra que la feia servir de baix i no sé, tu sempre expliques-ho d'escoltar en un concert. Bueno, vam començar, doncs, ens coneixem del poble, nosaltres vivim al Vendrell, és un poble de Tarragona, era un poble molt petitet, i vam coincidir uns quants de diferents edats però que teníem instruments i vam començar a quedar els caps de setmana per passar-ho bé els dissabtes a la tarda i tocàvem cançons dels grups que ens agradaven i així vam començar a aprendre a tocar junts, que no és el mateix tocar un instrument individualment que tocar en grup, i així vam aprendre a tocar fins que vam començar a fer les nostres pròpies cançons i vam gravar una primera maqueta, una demo que es diu ara, i a partir d'aquí vam intentar al bar del poble que la punxessin, a la ràdio, i aquí vam començar el que ha acabat sent la nostra professió, finalment. Presentant-nos a concursos... Però bueno, i això és una mica també una de les coses que explicarem avui. I per què vareu decidir fer rock i no un altre estil de música? Perquè a nosaltres ens agradava la música moderna, nosaltres volíem estudiar... De fet, començàvem alguns ja a estudiar música moderna i era molt difícil, llavors a nosaltres ens agradava el rock i nosaltres hem escoltat discos
no només de rock, sinó de tot tipus de música popular, de rock, de heavy, de pop rock, De blues, també. Escoltem tot tipus, clàssica també escoltem, Escoltem, ens agrada la música en general, llavors... Aquella època també, Bueno. tot s'ha de dir que en català el que ens venia una mica era tot el tema dels cantautors. I clar, nosaltres érem nanos joves, que amb els instruments el que ens agradava era fer rock, el Chuck Berry, l'Elvis Presley, flipar una mica més, no? Els cantautors era una reivindicació una mica més política que ja feia uns anys i no estava massa de moda, i nosaltres el que mamàvem era de grups americans i anglesos, que era el que ens agradava i el que versionava. I llavors a partir d'allí allò és el que fèiem, i quan feies cançons et sortien cançons així més rockeres. Però jo crec que som un grup que fem pop rock, no? Fem melodies més de pop, amb bases una mica més contundents, potser més rockeres. I en què us inspireu per escriure les cançons, les lletres? Resumint, et podríem dir que en la vida, en general, no? Hi ha cançons que... Nosaltres el que intentem és transmetre el que portem a dins, transmetre emocions, no? Volem explicar si estem contents, si estem tristos, si estem enamorats, si no, si estem enfadats, si ens volem queixar, o expliquem una història. Normalment són vivències personals, o coses que veiem, i a vegades ens inventem també coses, no? I el que ens ve de gust. No hi ha una sola cosa en què t'inspiris, no? De fet, el més difícil de la nostra professió a l'hora de fer cançons és trobar què vols dir, no? No com ho vols dir, ni la manera, les eines després ja les utilitzes, no? Però el difícil és saber de què vull parlar, no? Saps? Un cop saps de què vols parlar, llavors ja ve tota la música, ve tota la lletra i ve tot, però saber exactament... O sigui, jo et puc dir, vull fer una lletra que estic enamorat. Ja no dius res, no? Però vull fer una lletra que estic enamorat i se'm fa molt lent el temps quan espero estar amb tu, ja sé què vull dir, no? Llavors, a partir d'aquí ja comences a fer una lletra, no? Doncs bueno, una mica això. I ens agradaria saber que per què ho cantau en català sabent que això us podria tancar algunes portes. Mira, quan nosaltres començàvem no estava de moda, com et dic, i la música que es portava era la movida madrilenya, que estava molt de moda. Tots els nostres amics anaven a concerts d'això, dels Rebeldes, del Loquillo, d'altres grups, no? I ens deien, què feu cantant en català? Esteu bojos, no? I dic, hosti, però al final les idees i les cançons que et surten en català perquè tu parles en català a la teva quotidianitat, a la teva vida. I llavors fer-ho en castellà és diferent, no? És com provocat i has de traduir les coses, dius, hosti, doncs per això ens sortia en català. I ho vam començar fent en català. Teníem alguna cançó en castellà al començament, però quan vam decidir de fer el primer disc, doncs vam dir, hòstia, és incoherent fer 9 cançons en català, una en castellà, el fem en català tot i ja està. Al seu moment era una bogeria i ara, amb els anys, s'ha normalitzat tot això. Després hem de pensar que nosaltres som fills del que es diu a Catalunya, es deia la norma, no? La normalització lingüística. Quan va començar TV3, Catalunya Ràdio, és una mica uns anys abans de que nosaltres comencéssim. Ens va agafar, vam anar a les primeres escoles que s'ensenyava en català, llavors quan et vas fent gran vols cine en català, tele en català, ràdio en català i música en català, perquè no? És una cosa normal per tu, no? Jo crec que m'ha ajudat a normalitzar aquest fet, que no ho era fa 30 anys. Si només poguéssiu salvar un disc del que heu tret, quin seria? Un disc? Sí. Si només el poguéssim salvar. Això és una putada. Hòstia, és una putada. A veure, per nosaltres hi ha 2 discos molt especials, que serien el segon disco que vam fer, que es diu L'Axambusto, com el grup, i un disc que es diu Llença't. I tots són especials, ara vull dir, per nosaltres no em facis triar un, perquè si els tingués que salvar segurament ho faria sorts. Però bueno, són 2 discos que ens han marcat i que... El segon disc va ser el disc en què vam explotar com a grup, ens vam donar a conèixer massivament i la gent es va identificar molt amb nosaltres, amb una cançó que es diu Miami Beach, sobretot, i en el Llença't que et comenta el Pemi és el primer disc que ens produïem nosaltres mateixos i que per sort vam tenir la sort que va petar molt, amb una cançó en concret del disc que es diu Llença't i altres singles, suposo que per això ho destaques, no? Sí, són els 2 discos més populars que hem tingut, no? Sí. Teniu alguna anècdota interessant o graciosa que ens vulgueu contar? Segur. Que es puguin explicar, no? Sí. Perquè ens estan gravant. Jo sempre explico la mateixa, però quan començàvem a ser una mica coneguts, encara no del tot, vam tocar en un festival per moltíssima gent, per un camp de futbol ple, estem parlant de milers i milers de persones, amb molts grups, i a nosaltres ens va tocar molt tard, pràcticament se'ns va fer de dia a l'escenari nosaltres. I
vam començar a tocar i en una de les cançons, amb el Mai diguis mai o mai, bueno, en una de les cançons el cantant nostre us va motivar, es va animar i va decidir baixar al públic, saltar al públic, no? I ho va fer. Llavors aquests concerts multitudinaris normalment hi ha seguretat a les valles, no? Per protegir els escenaris i la gent. Llavors ell va saltar, però com que els seguretats estan d'esquena a l'escenari, perquè la seva funció és com els camps de futbol, no? Que miren al públic, no? Que estan mirant a la gent, no? Doncs va saltar el cantant, els seguretats no ho van veure, i llavors nosaltres vam continuar tocant mentre ell estava a baix, llavors ell va voler tornar a pujar per pujar a l'escenari i els seguretats no el deixaven pujar, no el coneixien i no sabien que era el cantant del grup que estava actuant i no li deia cap avall, el tio no, vull pujar, cap avall, baix. I va tenir que sortir fora al carrer, donar el tom a tot el camp de futbol, entrar per darrere l'escenari una altra vegada. Això va trigar, ara a mi se'm va fer etern, estem parlant de potser 5 o 10 minuts i aquella cançó, nosaltres vam continuar tocant fins que va tornar a aparèixer a l'escenari, vam fer una cançó que va durar 15 o 20 minuts, no sé. No el coneixien. Penseu que la fama canvia les persones? No penso. De veritat que no. Penso que depèn de cada persona si es deixa canviar o no es deixa canviar, no? Nosaltres, per sort, som gent normal, amb família, amb fills, ens hem sentit molt privilegiats de poder-nos dedicar a això. Ningú ens ha regalat res, hem treballat molt, nosaltres som un grup que ens han fet a poc i que hem anat a currar, a treballar i hem millorat cada concert, cada disc, hem intentat fer-ho millor i millor i hem estudiat tot el que hem pogut, hem treballat tot el que hem pogut i la fama no és que no ens agradi, ens agrada, doncs bueno, t'agrada anar a un lloc i doncs bueno, si vas a un restaurant i no et posen allí el racó i et fan seure en una taula millor, doncs bueno, aquestes coses, qui digui que no és que és tot tu, no? Però el que és ser famós i sortir al carrer i que t'avasallin, a nosaltres tampoc no ens passa. Ja saps què ens passa? Que vivim en un poble on tothom ens coneix i els agrada que siguem un grup conegut i que el portem el nom de Vendrell arreu. Però sí que és veritat que el cantant, sobretot, que és la persona del grup que la gent veu més, depèn de quins moments i tal, i dels llocs on vas i tal, doncs és una mica més d'orillo, no? I no tens tanta intimitat i la gent està molt pendent de tu i és diferent. No és que et canviïs, sinó que fa que actuïs de forma diferent i que t'hagis de plantejar les sortides d'una altra manera. El que t'agrada de ser més conegut és que tens més facilitat per segons què, no? Potser entres en un lloc i et coneixen de seguida i el tracte és més ràpid, és més fàcil, és més amable, però no, nosaltres sempre hem pensat, no? Som persones del poble molt normals i ens hem relacionat, però et diria que el 95 o 96% de la gent que coneixem molt famosa, també ho és, Els que valen la pena. De fet, els artistes, molts dels artistes superimportants són molt humils, són gent molt normal, perquè saben el que és i és un privilegi poder-te dedicar a la professió que t'agrada, no? I per últim, ens agradaria saber quin és el vostre pròxim projecte. I quin? El pròxim projecte? Ara estem en un moment que l'any passat vam tancar una gira i vam decidir aturar les gires de concerts durant un temps indefinit, amb la intenció de... Són 30 anys seguits fent concerts i vam decidir que era un bon moment per aturar-ho tot, fer noves cançons i desconnectar una mica, agafar aire, que es diu, i agafar nova energia per tornar a començar el dia que tinguem un bon projecte, és a dir, unes bones cançons que ens motivin lo suficient com per tirar endavant un projecte xulo i amb ganes i amb energia. I estem així. Nosaltres seguim fent el projecte de les escoles perquè considerem que és important, és un projecte pedagògic i per això no volem deixar-lo de fer, perquè per nosaltres és una oportunitat poder explicar-li a la gent jove el que fem i això ho continuem fent, però bueno, individualment cadascú de nosaltres té altres projectes, o estudis de gravació, o dona classes, o toca amb altra gent, però com a grup vam dir que era un bon moment després de 30 anys no fer un altre disc, ens tocava fer disc nou, no? Quan passes 2-3 anys que estàs de gira sempre dius, hem de fer un disc nou, no? I ens tocava, el que haguéssim pogut fer, però vam decidir que era millor no fer-lo perquè sí, sinó perquè ens atrau. Ara tenim alguna que ens motiva de veritat i pensa que quan portes tants anys i nosaltres portem 16 discos, doncs quan portes tants discos cada vegada costa més fer un bon disco i unes bones cançons i treure el millor de tu i fer unes bones lletres, fer tot plegat, cada vegada costa més. Llavors està bé també agafar distància, relaxar-te i estem
interiorment nosaltres ens anem veient, de tant en tant assagem, o ens tanquem a l'estudi gravant una cançó, o anem fent coses perquè per estar en forma i per no perdre una mica la... Per no rovellar-nos. Per no rovellar-nos, no? Per estar entrenant, fem entreno, no? Per dir alguna cosa. Però en aquest sentit estem a l'espera, doncs, bueno, entre nosaltres mateixos d'autocontagiar-nos per dir, doncs mira, perdó, tenim cosa, hòstia, ja tinc això, doncs vinga, va, anem a l'estudi, gravem, vinga, i no ens donarem compte que estarem en un nou projecte. Bueno, i en paral·lel amb tot això que explica el Premi, amb una d'aquestes gravacions que estem fent una col·laboració amb un cantant irlandès que es diu Peter Smith i estem adaptant algunes de les nostres cançons més conegudes en anglès. Ho estem presentant a Anglaterra i a Irlanda. Hem gravat un vídeo d'una cançó coneguda nostra que es diu Que boig al món, doncs l'hem adaptat, es diu Crazy World, i fa una setmana que ho hem presentat. Estem col·laborant amb ens venia molt de gust, ell ens ho va proposar, és un noi que viu relativament a prop del nostre poble, o al nostre poble, fa 3 anys que ha vingut, i clar, parla anglès només, i li agradem molt, i va agradar les cançons, ell es dedica a això també, i va dir, hòstia, podem adaptar alguns d'aquests temes i provar-ho, i amb això estem. Si mireu a YouTube ho veureu. I moltíssimes gràcies, Inés, moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies a I molt vosaltres. bona entrevista. Merci. Molt xula.